Des del teu niu abandones el canyissar, t'espera una llibertat que mai fuig. T'aplanes sota els núvols, dansant al compàs dels teus xiscles. Llàgrimes de sal brollen al teu bec. Cerques en un nou horitzó l'escalfor del sentir, un color diferent al blau marí, fugint de l'esperit. I navegues pels camins d'un cel mediterrani, sota el refugi de l'ala, senders d'arròs, olor a romaní, sabor a sal. El coratge de ser feliç entre espines versades d'angoixa. La joia s'obre camí, reneix enmig de brots de vida i et despulles els colors. Nova muda, nou plomatge, el vent et fa córrer sense pressa, el delta et somriu, el teu vol bressol de desig, encetat en una foguera empentada pel mestral. I transmutes, i canvies, i et transformes. El teu destí és generós. Vas ser ploma d'un tinter ple de sal, escrivies entre línies, entre terra i mar. I apaivagada damunt la sorra emergeix al vol la teua ploma. El teu fill, canons sense barbes. Dibuixes l'esperit de la vida en aquest fluir. Ets present.